Entre les faldes del massís del Mondúber i la mar Mediterrània s'ubica un ecosistema d'alt valor paisatgístic i biològic. Una zona protegida i amb molta història que extén la seva superfície al llarg de 4 municipis del Rocafort: Xeresa, Xeraco, Tavernes de la Valldigna i Gandia, on ens trobem. L'aigua és el seu element primordial i també el que regeix la seva supervivència. Sí, una marxal és un aiguamoll, una zona humida, és un ecosistema on es barreja l'ecosistema terrestre en l'aquàtic. I d'aquesta barreja és un lloc que té de les màximes biodiversitats del planeta. Aquests ecosistemes són molt productius i tenen una gran varietat d'espècies tant animals com vegetals. I com s'origina una zona humida? Les marxals valencianes s'han originat perquè una badia en el mar s'ha tancat per sediments aportats per rius. Per exemple, a l'Albufera de València són sediments aportats pel riu Túria. Aquestes marxals de Tavernes fins ací van ser sediments aportats pel riu Xúquer. Llavors separen i tanquen aquesta badia i es forma com una espècie de llac d'aigua salada. Amb el temps, l'aigua salada va sent substituïda per aigua dolça procedent de les precipitacions, de les pluges, i va colmatant-se a poc, va perdent profunditat, fins a transformar-se aquesta albufera, que podia tindre 2, 3, 4 metres de profunditat, en una marxal que pot tindre 1 metre de profunditat, mig metre, i on ja creix la vegetació degut a aquesta baixa profunditat. I en aquest entorn també trobem l'Ullal. Sí, els ullals són, podem dir, els cors de la marxal, els llocs on ix l'aigua, naix l'aigua procedent dels aqüífers càrstics de les muntanyes. Subterràniament l'aigua aplega la costa i ix en els ullals. Els ullals són com els cors que envien el líquid vital que abasteix a les marxals i que mantenen aquesta biodiversitat. Estem parlant d'un entorn on majoritàriament predomina l'aigua, però també podem trobar un ecosistema format per diverses espècies animals, també vegetació. Els ullals són llocs on l'aigua encara no ha tingut temps de contaminar-se, és una aigua de molt bona qualitat, alberga determinades espècies que necessiten aquest tipus d'aigua, crustacis endèmics com les gambetes d'aigua dolça, que tan sols les espècies que trobem per ací tan sols viuen en les marxals valencianes, alguns caragols, alguns bivalves, que també són endèmics, és a dir, que no els trobem en tot el món, no els trobem més que en determinats punts de les marxals valencianes. Un entorn important amb la seva vegetació, la seva flora, fauna autòctona, que és important conservar. Tenim que intentar conservar-ho en el futur, perquè si no ens perdrem una gran riquesa biològica i paisatgística i també el recurs aigua. No hem de perdre mai de vista que una marxal al final és una espècie d'una cubeta, un reservori d'aigua que fa que en èpoques de sequera tinguem aquest recurs a l'abast. També el mantenir una marxal inundada amb aigua permanent és com un tapó per a frenar la intrusió d'aigua salada del mar cap a l'interior. I quines són les amenaces que perillen la desaparició d'aquest entorn? Clar, si una marxal és la barreja de terra i aigua, si falta el recurs aigua, l'ecosistema es perd, evidentment. Entonces, el conservar en bon estat l'aqüífer, en evitar aquesta sobreexplotació de l'aqüífer perquè en els anys de sequera puguem tindre un recurs suficient, és fonamental. No n'hi ha ninguna marxal valenciana, ninguna aiguamoll valencià que no tinga problemes d'abastiment d'aigua. El té l'Albufera de València, el té la marxal de Pedralbes, el té la marxal de la Sagor. I és que al voltant estan desenvolupant-se determinades activitats que cada vegada demanden més aigua.
però és que damunt el canvi climàtic que ens ve, els científics ens diuen que les precipitacions seran menors i que anem a situacions on serà més difícil aconseguir aquest recurs. N'hi ha que veure a 30, 50 anys vista què és el que pot passar, quines són les tendències climàtiques i en base a això anar planificant ara. No pensar que qualsevol problema que tinguem en el futur ja la tecnologia vindrà i ens ho solucionarà, perquè de vegades això no és possible.